Bueno, tomen muy buena nota, amigos, amigas de Sisona. 2008 es la película que vamos a poder ver esta noche aquí en Intercomarcal Televisión. Y ahora es el momento de viajar rápidamente, velozmente, con nuestro compañero Paco Navarro a la Turisinfo. Ahí hay muchas, muchas cosas que aprender, que anotar y también que copiar. Adelante, Paco, cuando quieras. Bueno, pues no podía faltar en este recorregut que estem realitzant per la ciutat de Xixona. Hem estat en punts estratègics, però jo vaig a dir-los una cosa. Quan vinguin a Xixona, el primer que tenen que fer per a tindre tot tipus d'informació és, cèntricament, en la ciutat de Xixona, buscar la Turisinfo. No té pèrdua. Per què? Perquè així tindran tota la informació al seu abast. On poden anar, on poden menjar, què poden veure, què poden visitar, com he fet jo. Conèixer la ciutat més dolça del món. I qui les atendrà? Les atendrà Noèlia. Anem a molestar-la un momentet, perquè Noèlia l'hem agarrat en les mans, en la faena. Ahir la tenim, que jo tinc molt de gust de conèixer a Travolta. M'alegre molt de veure't. Ja vam parlar, recordes, fa un La parell filla d'anys. de nadar un par d'anys, No crec, dic jo. sí. Bueno, estàs molt bé, això és el primer de tot. Moltes gràcies, vostè també. A veure, ho he dit bé, una persona que ve de fora, que venen moltes, Sí. que estan torbats, que no saben què fer, on anar. Primer a l'oficina de turisme, sí, al carrer Alcoi. Sí, és el primer lloc on han de vindre, perquè així anem a donar-li tota la informació que necessita per a poder personalitzar la seva ruta per la ciutat vella de Sisona i depenent, perquè n'hi ha gent molt interessada també en el que és la natura, que no sé si saps que Sisona, quasi tres quartes parts de Sisona és natura i a més de ser el cinquè municipi més gran de la província d'Alacant. Sí, senyor. Una I ciutat, com dic jo, amb poderío. sí, amb molt de poderío. Escolta, he estat en molts racons del terme municipal de Xixona. Este matí també hem volgut visitar el Pou de la Neu, a la Carrasqueta, Sí, un molt lloc bonica. privilegiat. És increïble, meravellós. El Pou de la Neu de la Carrasqueta es situa més o menys a 1.200 metres d'altitud. A més, no sé si has pogut veure el sender ecològic que Sí, tenim. senyora. És un sender ecològic molt demandat per les famílies de Sisona i de fora de Sisona. I des d'allí les vistes són privilegiades. Podeu veure des del Fora de la Penya, des d'Aitana, Cabeçó d'Or, el Puig Que Campana, maravilla. la platja de Sant Joan, la platja d'Alacant. Escolta, de gastronomia i de gelats no parlem, perquè he estat provant el millor torró del món. El suprem, el Hombre, torró, per el favor. gelat de torró Ve la gent suprema. aposta en portar-se-lo. Clar que sí. A més, la gent ja demana el gelat de torró. I si és suprema, més ametlla, més millor. Enguany tenim un problema perquè no sols és a Xixona, a tots els pobles que senten i viuen la festa de moros i cristians. Noèlia, com ha acceptat la gent de Xixona, els festers i festeres, el poble en general, que enguany per el dichós bitxo veuran quedat en la mà blanca, la mà per la paret? Doncs, com has d'imaginar-te, amb molta pena, però hem de ser conscients de que la situació és la que és i que, bueno, que l'any que ve més i millor. Està clar. I un altre detall que és molt important, que m'ha enterat que ve molta gent de tot tipus, perquè tenim a un tir de pedra a la costa, no? El Museu del Torró Valencià, l'únic que n'hi ha, que em vaig quedar meravellat. És molta la gent que pregunta per el museu? El primer lloc on visita la gent l'oficina de turisme i després en van al Museu del Torró, perquè des d'allí poden comprendre com ha anat evolucionant la història del torró, el procés d'elaboració del mateix dolç. I a partir d'allí poden comprendre la resta del que poden visitar, des de les fàbriques de torró, perquè a Sisona, a més del museu, poden visitar fàbriques de torró més xicotetes, més familiars, que es troben ací, al centre de Sisona, i després altres empreses de torró més grans, més industrials, que estan als polígons industrials d'ací, de Sisona, també. Que maravilla. Bueno, pues jo, en el permís de Noelia, vaig a recomanar-los també que no deixen de visitar la joia, una de les joies de Xixona, el castell, en plena restauració, recuperació, una fortalesa que dominava tota la Bahia d'Alacant en època musulmana i que era un punt estratègic per a la conquesta i la defensa de la costa alacantina. Noelia, estic ben enterat? Esteu recuperant el castell de Xixona? Sí, jo crec que dins de no res serà visitable ja.
L'incorporarem la visita dins de la ruta cultural que tenim per la Ciutat Vella i estem esperant ansiosos tots a poder visitar-lo i disfrutar del castell de la Torre Grossa. Un plaer, com sempre. Vinguin a Xixona i passen per la Turisinfo. Noelia les atendrà, com veuen, meravellosament, perquè així tenen tota la informació de la ciutat més dolça del món. Noelia, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu, com sempre. Gràcies. Bueno, tornem la connexió als nostres companys. Continuem visitant i recorrent Xixona, la ciutat més dolça del món.